5 recomanacions de llibres de terror per a aquest Sant Jordi. Comencem amb No olvido el bosc d'Isabel del Río, un viatge entre el trauma, el terror psicològic i la naturalesa, amb elements de ciència-ficció, body horror i terror còsmic. Uzumaki de Junji Ito, el gran mestre del manga de terror. Imatges grotesques, sobrenaturals i que difícilment podreu oblidar. El cor condemnat de Clive Barker. Un home descobreix un món on el dolor i el plaer es combinen amb conseqüències desastroses. Brutal, filosòfic i visceral. Els salzes de Algernon Blackwood. Dos amics acampen prop del riu Danubi i allà comencen a notar unes estranyes presències entre els salzes. Presències que sembla que tinguin consciència pròpia. Torn de nit, de Stephen King, una antologia de contes del mestre del terror, una de les poques adaptacions que tenim d'ell en català. I tu, amb quina et quedes?